li va donar un gir a la fira i vam començar a adoptar el concepte actual, que és un concepte on la part més important de la fira, o el que intentem donar més èmfasis, és a la part cultural de la fira, i a partir d'aquí que veritablement sigui una fira agradable per tothom. Molt bé. Aquest any el lema és cafè, copa i puro. Sí, ahir ho explicava en la inauguració, és a dir, al final nosaltres amb l'equip indià cada any triem una temàtica de la fira. Aquest any crec que ho vam tenir molt clar, aprofitant que Catalunya és la regió mundial de la gastronomia. Aquest nomenament de Catalunya pel 2025 ens va fer pensar que la fira l'havíem de centrar en la gastronomia. I el lema Cafè, Copa i Puro ve donat perquè, de fet, els indians tenien aquesta tradició de fer el cafè, copa i puro en els moments en què se reunien per fer negocis i per acabar de fer i tancar contractes per fer calés. Jo he trobat avui, recercant precisament d'on venia aquesta tradició i aquesta expressió tan catalana i tan nostra de cafè, copa i puro, diu que era un costum sobretot masculí i de certs ambients benestants de Barcelona, molt arrelat en els diners d'empresa de polítics i homes de negocis, com dius tu, no? L'expressió va acabar convertint-se en sinònim de clímax de confort i ostentació. Efectivament, jo crec que segurament el puro avui en dia costa més de veure'l, però durant molts anys ha sigut present a moltes taules i a sobretaules i moments de, després d'un bon dinar, fer el cafè, fer la copa i fer el puro. Ara està mal vist, això, Efectivament. Bueno, el tabac el tenim una mica marginat, però bueno, està bé. El que és sorprenent per la gent que no és de Begur, que és el meu cas, és comprovar com es transforma la vila aquests dies i com la gent participa fins al punt que segueixen el dress code, és a dir, van vestits tal com recomaneu, vestits blancs. Això passa poques vegades a la Costa Brava i a les comarques de Girona, que la gent s'impliqui tant fins al punt que canviï el seu vestuari. Sí, al final, jo el que crec és que quan la gent ve de fora, i sobretot jo observo això molt, els últims 3 anys amb l'acte d'inauguració, el dia de la inauguració, que trobes gent que veritablement és la primera vegada que ve a la Fira d'Indians, els hi sorprèn molt. I ara t'explicaré una anècdota que em va passar just ahir a la nit. Ahir a la nit estava al Parc de l'Albreda i, evidentment, veus a tothom amb l'outfit blanc. I hi havia 2 noies assegudes allà a la zona gastronòmica que anaven vestides de negre. I jo, que sóc de que no m'hi puc estar, vaig anar a saludar-les molt amablement i, a més, elles s'ho estaven passant molt bé i reien, no? I els vaig dir, escolta, home, sou unes rebels, no? I me van mirar, me van dir, no, dic, segur que no? Diu, no, t'expliquem el que ens ha passat? Diu, hem vingut aquí a la Costa Brava en un hotel a passar el cap de setmana. Diu, i no sabíem això de l'outfit blanc i no sabíem que era tan heavy i tan important que tothom anava vestit de blanc. O sigui, vull dir que en realitat és així. No anaven de dol. No anaven de dol, anaven de festa però vestides de negre. Escolta, hi ha moltes activitats durant tots aquests dies, més de 70 activitats repartides entre ahir, avui i demà. Sí. Què destacaries? Per exemple, és que hi ha coses tan interessants com nens petits que podran escriure amb les màquines antigues, tallers de cafè... Sí. Bueno, a veure, al final intentem fer una mica activitats per la mainada i activitats pels adults. A nivell d'activitats per la mainada tenen els jocs de fusta, tenen el taller de percussió, tenen el taller de mecanografia. Aquest any hi ha una novetat que és el taller de cal·ligrafia. T'he de dir, Joan, que no l'he vist. Ostres, mira la meva cal·ligrafia. I no l'he vist. I diuen que ha de ser molt xulo. I després tinc curiositat perquè l'aniré a veure, perquè encara no l'he pogut veure. Tu creus que si vaig a aquest taller podries reconduir la meva cal·ligrafia? No ho sé. No, A tu et passa com a mi. Jo tenia una cal·ligrafia fantàstica perquè en el col·le me van ensenyar a escriure bé i ara l'he perduda completament. Però sí, a veure, el que dèiem d'activitats al final, aquest any hem recuperat els tallers de còctels caribenys, degut a que, bueno, faran un taller de còctels de ron, de mojito, tenim una associació, l'associació En Marxa, que ens fa un taller per aprendre a fer un mojito, vull dir que hem intentat incorporar activitats, o sigui, totes les activitats giren entorn de la temàtica de la fira. Amb la qual cosa, bueno, és veritat, hi ha moltes activitats durant el dia, hi ha les visites guiades, al patrimoni, hi ha les visites a l'Ajuntament, vull dir que al final hi ha un programa molt extens. En tant que regidor de promoció econòmica, m'agradaria saber dades.
quin tant per cent de volum de negoci genera la Fira dels Indians de Begur en el conjunt de l'estiu? Mira, jo segurament aquesta és la pregunta del millor que me fan a totes les entrevistes. L'altre dia ho parlava a Ràdio Begur amb la Maria i també el mateix, no? O sigui, al final és molt difícil tenir dades o tenir quin és el retorn exacte, no? Al final el que sí que tenim clar és que Begur, ja portem moltes temporades, que hi ha molta gent. Aquest any, l'agost, jo he parlat amb molts negocis, pràcticament parlo amb tothom i a tothom li faig la mateixa pregunta. A l'agost hi ha hagut molta gent, però és que al juny hi va haver molta gent, al juliol hi va haver molta gent. Què passa amb el cap de setmana d'Indians? El cap de setmana d'Indians l'única cosa que fa és, jo crec que estirar encara més el que seria l'agost. Si ens poséssim a dir el cap de setmana últim d'agost s'acaba i tothom marxa cap a casa seu, clar, afegeixes que aquest cap de setmana, un cap de setmana de 3 dies, amb aquest ambient com tenim la vila, evidentment això fa que vingui molta gent. Ve molta gent de fora, ve molta gent que tenen segona residència aquí, es queden aquí, ve molta gent que s'hospeden aquí, però també ve molta gent de la comarca. És a dir, la Fira d'Indians té un efecte molt directe amb la província, amb la comarca. Llavors, el diumenge per la tarda, per exemple, veus molta gent dels pobles del voltant a venir. Te puc dir que, per exemple, ahir, ara ho parlàvem amb la reunió que tenim, cada matí a primera hora de seguretat, ahir tenim un dron que ens fa capta una imatge concretament a diferents hores i hem arribat a captar 8.000 persones, entre 8 i 10.000 persones en un moment determinat. Vull dir que això, molta gent, sí. Escolta, ara jo te n'explicaré una altra anècdota que m'ha passat. Pàrquing d'aquí baix, no sé. Exacte. I he anat cap allà i els he preguntat d'on sou, d'on veniu. Eren de Granollers, havien organitzat 5 autocars de ball, que els agradava la música de salsa i tot això, i que es veu que ja fa 4 o 5 anys que venen cada cap de setmana, sobretot el dissabte, aquí. Correcte. 5 autocars, eh? Sí, bueno, i 5, segurament avui en vindran molts més. Ahir ja vàrem tenir autocars i és habitual. Pensa que, o sigui, ve gent, per exemple, amb el tema del ball, les actuacions musicals que tenim, hi ha molta gent que els segueix. I llavors, com que els agrada ballar salsa, doncs venen aquí i saben que tenen un dia sencer. Avui començaran aviat a ballar i acabaran a la nit, a les 2 de la matinada, al Parc de l'Albreda ballant. Vull dir que això és habitual, això dels autocars és habitual, Joan. Com ho portes tu, el tema de ballar salsa? Jo el tema de ballar, mira, porto tot aquest any passat i a més ahir en el sopar amb un company regidor, amb en Rafa i amb la seva dona i amb la meva dona estàvem parlant i en Rafa deia, Andreu, tu no creus que ja seria l'hora que tu i jo comencéssim a ballar una mica bé? La meva dona balla bachata i porta tot l'any dient-me, Andreu, no creus que hauries de... Doncs, Joan, la veritat és que jo crec que va ser... No tens hores per anar a una sessió de ball? Efectivament, me falten hores. Aquesta és l'excusa perfecta. Molt bé. Vull dir que... Escolta, Andreu, moltes gràcies per ser una vegada més aquí amb nosaltres. És el regidor de Promoció Econòmica de Begur. Que vagi molt bé. Nosaltres serem aquí tant Ràdio Capital com Ràdio Begur per seguir de prop aquesta 20a edició de la Fira dels Indians. Jo, Joan, si me permets, només volia dir una cosa per la gent que ens escolti, recordar que a les 11 arriba l'Indià a la platja de Sarriera i que després cap a la 1 estarem aquí al centre de la vila i ens poden venir a veure i a veure què ens depara aquesta arribada de l'Indià, perquè aquests del Teatre Os 15 cada any ens munten una història diferent i aquest any penso que ja tens la informació que ve el germà Benet i jo tinc inquietud a veure què passa amb tot això. Andreu, bona fira. Gràcies, Joan, igualment. Que gaudiu. Miami me lo confirmó.